I agraint a l'Ajuntament de Barcelona la seva invitació per participar en aquest acte, us dono la benvinguda i us transmeto la solidaritat i la fraternitat dels més de 300 ajuntaments de Catalunya que conformem el Fons Català de Cooperació. Que aquest Parc de la Pau, o el Parc de Barcelona, que és com vosaltres li dieu, us millori la qualitat de vida en tant que representa la col·laboració d'un poble amic del poble palestí.